Som a Sant Joan de les Abadesses, que va ser el primer poble que vam fer el primer triangular social més 55 de l'agrupació Barça Jugadors. El fet de jugar entre nosaltres i fer els quadrangulars i triangulars inicialment i ara quadrangulars amb l'equip de les noies, doncs és un privilegi. La idea dels triangulars va néixer perquè el col·lectiu d'exjugadors del Barça té una edat bastant elevada i encara tenim la sort de poder jugar a futbol, cosa que no és gaire corrent. És continuar fent aquest tipus de partits que són més socials que esportius, però nosaltres tenim aquesta il·lusió de jugar. El que més ens agrada a nosaltres és jugar a futbol. Somiem jugant a futbol. Jo, quan vaig passar el Covid sever, la meva gran preocupació era mai més tornaré a jugar a futbol. I aleshores això és el que em preocupava. A mi m'agrada molt el tiqui-taca. Llavors, jo, quan els dic que sortim al camp, primer no fins a mal, i segon, jugar a la pilota, intentar jugar a la pilota al màxim.